Hola, bon dia. Anem a veure com dibuixaríem en una perspectiva cònica els mobles. Mireu, de la mateixa manera que no se m'ocorriria mai dibuixar una boca sense mirar la fotografia o una persona, passa amb el mobiliari. Hem de comprendre com funciona tot. Mireu, estem treballant la perspectiva cònica central. Aleshores, en aquesta habitació, per exemple, podem veure que agarrant la direcció d'una línia i d'una altra línia trobaríem el punt de fugida. I sempre damunt el punt de fugida està damunt de la línia d'horitzó i així baix la línia de terra. Imagineu-se que vull fer aquest moble. Aleshores, situe un punt de fugida P, li faig la part frontal, que és la que es veu, en aquest cas és un rectangle, li faig una pateta, l'altra pateta i ara vèrtex a P, a P i a P. Acá faig, per exemple, una porteta, una altra porteta i el final del moble. I ara tanque en horitzontal. Val? Aquestes són horitzontals i aquestes són totes verticals. I ara, com sé on està la pateta d'ací en perspectiva? Me'n vaig a P i ahí estarà la pateta que s'ha fet menudeta. Ja tindríem un moble. Anem a continuar, a veure el que he seleccionat per ací. Ací tenim un altre moble que és malament igual, però ací tenim una tauleta per a la tele. Anem a fer ara la tauleta per a la tele. Mirem la perspectiva. Línia amb línia, ahí estaria el P. Per tant, la tauleta la vaig a situar a aquest costat d'ací. Li dono la forma, el perfil que jo vull. Faig la pateta i la pateta i continc el punt de fugida P. P, a P i a P. Acabe el final de la tauleta, la pateta també vaig a portar-la perquè em dirà on queda. I ara li faré una divisió d'una porta i així una caixonera que entre cap a dins. Tornem. Vertical, vertical, vertical i vertical. Horitzontal, horitzontal, horitzontal i a P, i a P, a P i a P. Vaig a fer a veure si trobem una tauleta d'aquestes que hi ha al mig del menjador. Una tauleta d'aquesta, per exemple. Val? Mireu, si volguera posar la tele, jo poso la vertical de la tele, vertical del final de la tele, i a P i a P i ahí tinc la tele. Ara són les pantalles planes, una petita de la tele i l'altra. Anem a posar aquesta taula, però vaig a fer-la molt fàcil. Vaig a fer-la quadraeta, rectangular. Li dono l'amplada de la taula que vull, el perfil, a P i a P. I el final. Val? Aquesta taula és senzilleta, és tota de fusta. Aleshores, damunt podria fer-li una decoració i ja ho tinc. Vale? Ja tinc tres elements, un moble, una taula i un moble per a la tele. Anem a fer el sofà. El sofà és un poquet més complicat. El sofà, en aquest cas, agarre el perfil del sofà, la pateta del sofà, i ubica el P. És totalment necessari ubicar el P. I ara a P, a P i a P. Fixeu-vos que el que veuré ací és com una espècie de U en perspectiva. Per tant, li dono la U, a P i ací el final de la U. Si ací és més gran, ahí més menut. Gran, menut, perquè la perspectiva el que té és que les coses de davant les vegem grans i conforme reduïm cap arrere, les vegem menudes. Ahí acabaria el sofà, la pateta, horitzontal i seleccione. I ara baixe
i tanque la L i a P. Val? Tinc la, el perfil del sofà, a P, la U, tot va dirigit a P. I ara giro la làmina per acomodar-la i que les horitzontals misquen millor. Al final i la part de dalt. Val? Ara podria fer aquests coixinets d'ací que pues, li vaig a donar amb alçada, que vagin a P i a P. Tindria la part de dalt del coixinet i aquesta part i així estaria la separació. Fixeu-vos, la separació sempre més gran el que tenim prop, més menudet el que tenim. Cosetes que vos volia comentar. Mireu, aquesta serà la làmpara que posaré en la làmina 9. És una làmpara esfèrica, la part de baix seccionada, i així tenim que la llum li entraria pel costat dret. Així vos volia ensenyar una perspectiva que és com la làmina 8. És una perspectiva frontal on el punt de fugida, en lloc d'estar centrat, està desplaçat a un costat. Ho hem fet així perquè jo volia que les lletres es vegeren correctament. Ara, així podem veure una perspectiva cònica central. Mireu com agarre les línies guia de la perspectiva i el punt de fugida el tindria i dalt. La tauleta amb la que hem fet. Així tenim aquesta habitació perquè vos volia explicar que sempre que fem algun disseny interior és molt important escollir la gamma cromàtica. Mireu quina gamma de blaus, aigua marina, grisos i els colors grocs i ocres han escollit així. El més fàcil de tot és fer mobles que queden en la paret, en una paret frontal. Per exemple, si vull fer aquesta tauleta, jo li faig el suport de la tauleta, la pateta de la tauleta, la pateta de la tauleta, me marque el fons on estarà i a P i a P seria el fons de la tauleta vertical, a P, ahí, i ara necessite fugar les pates perquè les pates de darrere s'han de veure més menudes, mireu-les. Més llarguetes les de davant i les de darrere es redueixen sempre. És l'efecte de la perspectiva. Vaig a millorar-la un poquet. Horitzontal, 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 vertical, vertical, AP, AP i AP. La pateta li dona, com és un estil vintage, li dona més grosset de dalt, més afinaet, grosset i afinaet, grosset i afinaet. I així vaig a fer un jarronet, la secció que es veuria del jarronet, i unes floretes en el jarró. Podria ser una tauleta de centre, el jarronet. I per últim anem a fer un llit de forma molt senzilla, que el tindrem frontal a nosaltres. Secció del llit, ho farem fàcil, un rectangle, altura del matalab del llit i P. Si no tenim P no fem res. Ara, direcció a P, fuguem a P, final del llit, fent la forma del coixinet i en vertical alcem el capçal del llit. I ja tindríem el nostre llit. Podem fer-li unes decoracions i podríem posar així uns altres coixins i ja el tindríem. Mireu, anem a entrar al blog i des del blog anem a accedir a Pinterest. En Pinterest, si anem baixant cap a baix, vos tinc preparats dos taulells d'interiorisme i decoració i un altre d'interiorisme i decoració. Així són mobles reals que podeu copiar per a practicar i així són dibuixos que han fet altres persones. Aleshores, el que necessiteu analitzar
és quin tipus de perspectiva estem utilitzant. Aquesta, per exemple, no ens valdria, perquè si jo seguís les línies, el punt de fugida no és el que anem a treballar. Anem a treballar un punt de fugida central, aquesta. Vegeu? Línia i línia, i el tinc així. Baixe, mireu que paret més senzilla, quin moble quin sofà més bonic per a poder dibuixar, la tauleta, faríem el frontis, marcaríem el P i a P i acabaríem el final. Aquesta perspectiva és molt senzilla perquè tenim horitzontals, verticals i línies que van a P. Mireu la catifa, fer una catifa és també molt senzill. Línia horitzontal, vaig a P i tanque. Un P, cada perspectiva frontal solament teniu un P, no pugueu variar la perspectiva, no pugueu fer que la taula vagi a un lloc i que el sofà vagi a un altre. De la mateixa manera, he seleccionat aquí uns exemples en els quals podem distingir els que serien vàlids i els que no. Mireu, aquest no seria vàlid, perquè el punt de fugida tinc un per ací i un per allà i és una perspectiva més complicada. Nosaltres estem en la cònica central, treballant un punt de fugida on tot va dirigit al mateix punt. Han posat un sofà de front, una tauleta, uns quadres i una butaqueta. Si baixem cap a baix, veurem més exemples per a localitzar un altre que ens valga, si tenim un altre. La cònica central, que estem treballant nosaltres. Així tenim un altre. Jo determino en seguida el punt de fugida per a ubicar els elements. Ara entrarem a l'altre taulell, en el qual podem veure diferents planos de cases, diferents dibuixos, com la gent prepara els dibuixos, com dona els acabats, com dona la il·luminació. I està molt interessant que vosaltres entreu, perquè aquesta pràctica que aneu a fer ara va ser dibuixar mobles. De la mateixa manera, podem buscar en l'Instagram. Podem posar interiorismo, muebles, i aleshores vos portarà a hashtags en els quals veureu molts exemples. Mireu, no valdria, sí valdria, sí valdria. El primer que cal és reconèixer bé la perspectiva per a no liar-nos. Per últim, he posat en el Google muebles modernos i aleshores també és un referent per a vosaltres. Primer, saber que sí i que no. Aquest sofà no, perquè no té la perspectiva d'un punt de fugida. Aquest sí. Baixem. Aquest també. Aquest moble també. Això no. Aquesta habitació sí. Aquesta també.